Hola, sóc la Joey i ara us explicaré què és el llenguatge no verbal i us donaré algun consell que us pot ajudar a l'hora de fer una presentació o una exposició oral. El llenguatge no verbal és un tipus de llenguatge que complementa el llenguatge verbal. Té en compte la mirada, l'actitud corporal, la postura i els gestos i moviments. Heu sentit mai l'expressió ho porta escrit a la cara? Això vol dir que hem de vigilar com ens expressem amb la cara. A més, si mirem al públic, podrem saber si han entès el missatge que nosaltres volem transmetre i si els interessa el que estem explicant. La postura i el moviment del nostre cos parlen de nosaltres, de com estem i de quina actitud tenim. Si mostrem l'esquena encorbada, les espatlles caigudes i el cap enfonsat, mostrarem amb el nostre cos que estem cansats, desanimats o tristos. En canvi, si ens mostrem rectes però relaxats, mostrarem confiança i seguretat. Ens podem dirigir al públic mirant endavant, però sense donar l'esquena si és que hem de mostrar una imatge o informació important. Hem de tenir en compte que no només se'ns escolta, sinó que també se'ns veu. Una presentació sense gestos pot resultar avorrida o poc interessant. Amb els gestos podrem mostrar millor el que diem i això ens ajudarà a mantenir millor l'atenció del públic. I per acabar, alguns dels moviments o gestos que hauríem d'evitar són posar-se les mans a les butxaques, moure's d'un costat a l'altre, arrepenjar-se a la paret, tocar-se el cabell o la cara, anar-se fregant les mans o mirar al terra. Espero que tots aquests consells us puguin servir a l'hora de fer una presentació o exposició oral.